Benvinguts i benvingudes al Gran Teatre del Liceu. Abans de començar la funció, us volem recordar les mesures preventives que cal prendre per fer del Liceu un espai segur. Feu ús de la mascareta en tot moment, també durant la funció. Feu ús del gel hidroalcohòlic distribuït pel recinte per a desinfectar-vos les mans. Seguiu les indicacions del personal de prevenció, així com la senyalització que trobareu a tot el teatre. Durant l'entreacte es realitzarà el canvi d'escena amb el teló obert. Recomanem que minimitzeu els moviments durant aquest període de temps. Respecteu la distància de seguretat mínima d'un metre i mig en tots els desplaçaments dins del teatre. En acabar la funció, la sortida es farà de forma esglaonada. Espereu a la vostra butaca fins que us indiquin quan i per on sortir. Des del Liceu seguim treballant per una cultura segura i habilitem mesures d'organització i prevenció a cada funció. Efectuem un control de temperatura a totes les persones que accedeixen al recinte. Realitzem tasques de desinfecció a la sala abans i després de cada representació. Els nous climatitzadors garanteixen la renovació de l'aire i la ventilació de l'espai en tot moment. L'aforament reduït i l'assignació prèvia de butaca segueix la normativa del Procicat i s'actualitzaran segons l'evolució de la situació sanitària. Per evitar el contacte amb objectes, podreu descarregar-vos el programa de mà o full de repartiment digital utilitzant el codi QR situat davant de la vostra butaca. Eviteu consultar-lo durant la funció i recordeu que els mòbils han d'estar apagats. Gràcies per la vostra confiança i gaudiu de l'espectacle. Bon dia, moltes gràcies per ser aquí. Avui en realitat és un dia xulo, diguéssim, perquè avui presentem el començament de la temporada, per tant, en realitat ens hem de tots de felicitar que el Liceu es torna a obrir després d'aquests 6 mesos o 7 mesos quasi doncs, tancats, malgrat l'ànima del Liceu ha estat repartida tot l'estiu per diferents festivals i hem participat recentment en el concert de Montserrat, per això, i a les xarxes hem estat, diguéssim, molt actius. Però a la sala, doncs jo crec que està somrient doncs, perquè comença, diguéssim, aquest diumenge a aquesta temporada. Si bé és cert que és una temporada que normalment estaríem presentant directament amb el Víctor i els artistes del concert de diumenge doncs les coses meravelloses que passaran a dalt de l'escenari, però també aquest cop hem de parlar del que passa en aquesta altra part de l'escenari perquè és evident que un dels temes que més preocupa i ocupen és tot el tema doncs, de la seguretat en els espais, siguin escènics o no escènics. I per tant, creiem oportú convocar-vos una miqueta abans per explicar-vos, per intentar compartir doncs, què passarà i a partir de diumenge i en les properes funcions durant bona part de la temporada, si no tota, com es desenvoluparan diguéssim, doncs, aquestes arribades. Vosaltres heu fet el recorregut i una mica en ordre del que veurà un espectador ho anirem explicant. El primer punt és que la gent en funció d'on està ubicada rebrà una recomanació de l'hora a la que ha d'arribar. Heu vist a fora un cartell en què se situava que en funció de les diferents plantes o en funció de quina zona de la platea arribessis a una hora o una altra. Això, evidentment, és així per intentar evitar doncs, la generació de cues en un espai tan estret com és la Rambla, amb cotxes passant, etc. i que volem esglaonar aquesta entrada. Com ho farem arribar a la gent? Doncs escolta, quan la gent compri una entrada ja rebrà directament un correu en què li dirà que, ull, que la seva entrada posa l'hora, però 48 hores abans li tornarem a recordar l'hora recomanada per venir. Diem recomanada perquè, clar, si algú no arriba a la seva hora, evidentment també entrarà, o si vol venir a veure la xerrada prèvia, doncs també, evidentment, arribarà abans. Una xerrada prèvia que passarà aquí dalt de l'escenari i que no passarà al foyer com és habitual per evitar diguéssim, els desplaçaments i minimitzar-los. Un cop arribi la gent aquí, com heu pogut comprovar, intentem que la gent passi per una de les 3 portes en funció també doncs, si els seus seients són imparells o parells o si ve amfiteatre o platea, que és la part central. A l'entrar, doncs, efectivament, com heu pogut veure, no hi haurà guarderopia, no hi haurà servei de venda de programa de mà. I sí que, en canvi, el que habilitarem en l'espai de guarderopia
seran dues coses. Una, una ampliació del servei d'atenció al client, perquè és possible que quan hi hagin totes les reubicacions dels abonats i que on jo tenia la fila 14 seient 2, ara em toca la fila 17 seient 8 i no ho tingui clar, que hi hagi tot un espai on poder controlar les incidències, igual que també passarà a totes les plantes. I també hi haurà un servei de venda del càtering, que serà bastant diferent. Hauràs de comprar el tiquet prèviament a la funció i només hi haurà 80 taules disponibles a Miralls i 200 taules disponibles a Foyer. Les taules són de 4 persones i només s'ocuparan les 4 si les 4 que ho compren diuen que són un nucli de convivència. Si no, doncs escolta, doncs seran de 2 o seran d'una i la taula ja quedarà deshabilitada. En realitat el que estem mirant és que aquell servei de bar que proposem serà sempre assegut i serà limitat. I quan s'acabin aquests tiquets, doncs s'haurà, diguéssim, acabat la possibilitat de tenir càtering, diguéssim, o el servei, diguéssim, de bar mínim a la mitja part. La gent anirà accedint i entrarà, diguéssim, doncs, lògicament, com heu pogut veure aquí dalt, ja no hem compartit, perquè ja ho sabeu, que la mascareta és obligatòria, el gel a les mans, la presa de temperatures, això és bastant, bastant comú a tot arreu, s'ha explicat molt, no feia falta una mica incidir en això. Arribarà aquí a la sala i es trobarà... Aquí hem de parlar de que la disposició de la sala, que és un tema que segurament genera força interès, serà diferent a les tres primeres funcions que farem, és a dir, el concert de Petzala i Rabanowski i Il Trovatore la propera setmana, com serà a partir de l'inici de la temporada de Don Giovanni. Aquí m'entretindré, diguéssim, una miqueta. En el cas de aquest concert que programem aquest diumenge i de les dues funcions del Trovatore, es van posar a la venda el mes de juny de 2020, en què les condicions del Procicat deien que es podia tenir un màxim d'aforament de 2.000 persones si hi havia butaca preassignada i que si no es mantenien el distanciament oportú de distància de seguretat, amb la mascareta era suficient. Diguéssim que a grans trets això és el que passava. Tenint aquestes recomanacions, nosaltres el que vam fer és, com esteu veient aquí, dos butaques juntes, una separada, dos butaques juntes, una separada, dos butaques juntes, una separada. Excepte que una persona comprés una entrada sola, que en tot cas queda l'entrada sola i dos seients al costat separat. A partir del mes d'agost, la resolució del Departament de Salut, no el Procicat, anunciava que els aforaments eren del 50%. Per tant, nosaltres proporcionalment a les diferents plantes vam reduir l'aforament, perquè ningú se n'escapa que si fas 2 i 1, 2 i 1, 2 i 1, això és el 68%. Llavors, escolta, com arribes al 50%? Crec que no va ser el 15 d'agost, va ser el 31 de juliol, on va sortir la resolució del Departament de Salut del 50% d'ocupació. Llavors vam reduir l'aforament fins al 50% proporcionalment a les zones, i va anar perfecte, perquè a més vam pensar, escolta, quan arribi l'última setmana, és a dir, aquesta d'aquí, i comencem a fer les comprovacions d'aquelles dues butaques que no són nucli familiar, que això és ben fàcil, per adreça del comprador és molt fàcil explicar-ho, ja tindrem les localitats per poder-los anar col·locant en tots aquests bloquejos que vam fer el mes de juliol, fruit de la nova resolució del Procicat. Molt bé. Ara tenim una nova resolució. Per tant, aquest és el format que tindrem ara aquest diumenge, el proper dijous i el proper diumenge, amb l'aforament del 50%, atenent el que diu l'última resolució del Departament de Salut, que diu que, escolta, que l'aforament màxim és del 70%. Nosaltres mantenim una part restrictiva, que és la del 50% de l'aforament, per diverses raons. Primer, perquè quan surti publicat
el nivell de control que té la ciutat de Barcelona, s'intueix que serà el nivell 3, tot i que encara no ha sortit publicat, i allà parla de que hi ha una limitació topall d'unes 1.000 butaques per centre. Això intuïm que és així, això no està publicat perquè encara no s'ha dit a Barcelona quin nivell de control està, però imaginant que això va cap aquí, no ampliem el 70% d'ocupació, sinó que ens quedem amb el 50% d'ocupació, que són les 1.144 butaques. I addicionalment hem sol·licitat al Departament de Cultura que per tal que no hi hagi cap problema i perquè a veure si ho podien considerar, que aquest topall de 1.000 butaques no fos de 1.000 butaques, sinó que fos del 50% de l'aforament, perquè 144 butaques entenem que no incrementa sensiblement el topall que jo crec que s'ha fet potser amb alçada d'aquests 1.000, i el Departament de Cultura ho està treballant amb salut perquè la setmana que ve, quan surti publicat el nivell de control en què està la ciutat de Barcelona, incrementi mínimament aquestes 1.000 per no tenir els problemes, diguéssim, d'ocupació que tindríem també aquest diumenge, que ja està resolt perquè, com que no ha sortit encara publicat el nivell de control, doncs tenim el 50% d'ocupació, però sí de cara a la propera setmana amb Il Trovatore. I en principi entenem que no hi haurà cap problema i podrem mantenir aquest 50% d'ocupació, que és el que hem anat mantenint des del mes de juliol. Ara bé, com que intuïm que aquest topall, que aquest 50% d'ocupació serà durant força temps, el que hem pensat és que a partir de Don Giovanni la distribució d'aquesta sala serà seient sí, seient no, seient sí, seient no, seient sí, seient no. I aquí darrere, doncs, no sí, no sí, no sí. Per què? Doncs perquè sabent que més o menys el màxim d'ocupació tinguem el 70% possible, sent el 50% possible, hi haurà un topall que són al voltant d'aquestes 1.200 persones, volem donar la màxima estabilitat a la sala durant el màxim de temps possible i no anar variabilitzant l'aforament cap amunt i cap avall. Dins de les incerteses, el que jo crec que cal aconseguir és la major certesa possible. I, per tant, estabilitzar la sala amb aquest 50% d'un sí, un no, un sí, un no, no només complim amb la normativa, sinó que també pensem que l'espectador tindrà la percepció de seguretat sabent que davant no hi ha ningú, a l'esquerra no hi ha ningú, a la dreta tampoc i darrere tampoc. I entenem que aquells matrimonis que diguin que, escolta, és que nosaltres anem junts, podran suportar una cadira entremig, i no els hi suposarà un problema greu. Això per nosaltres és molt important perquè no us podeu imaginar com és de complex vendre una temporada sense saber l'aforament, donant seguretat sobre com serà l'abonament, on estarà la meva butaca, on no estarà. És, diguéssim, un caos poder gestionar una temporada així. Suposo que els meus companys gestors d'institucions culturals us ho han explicat. Amb la incertesa hem d'intentar generar les majors certeses possibles i, per tant, intuïm que fins que la situació sigui la que és, escolta, tenim aquesta sala, tenim aquest aforament, això sabem que és segur, treballem en aquesta direcció. Una altra de les coses importants que tenim és que, clar, també hem hagut de repensar els serveis que hi ha dins de la casa. I, per tant, contemplareu que, si veniu, diguéssim, el diumenge, doncs que més enllà de les persones de seguretat que tenim el control d'accés, incrementem aquest servei perquè es controlin tots els fluxos que hi ha dins del teatre, en el sentit que la gent, com he pogut veure les fletxes, vagin en una direcció, vagin en una altra, no generin aglomeracions. També hem incrementat el servei de prevenció, que és el responsable de vetllar perquè tothom, que el control de temperatura sigui el correcte en totes les persones, que la gent es posi gel hidroalcohòlic, donar compliment a la normativa de
que quan arribi la mitja part, que serà la gent de seguretat que controlarà el flux de la gent, però que això es compleixi, i que evidentment al final de l'espectacle també es vetlli pel bon compliment de que la gent surti fila a fila per generar una sortida esgraonada del teatre. I per una altra banda, un altre servei que hem hagut de reforçar, com us apuntava anteriorment, és el fet que incrementem el servei d'atenció a l'abonat i a l'espectador, perquè lògicament les reubicacions poden portar doncs, diversos dubtes. Llavors, a cada planta tenim una persona de servei d'atenció a l'espectador i a l'abonat per resoldre els dubtes que pugui tenir l'abonat, perquè en realitat són les persones que hauran gestionat prèviament aquest canvi de butaca. Per tant, semblava important que les mateixes persones que gestionen el canvi de butaca amb la persona que hi ha al darrere també se la trobin aquí per poder compartir i tinguin la traçabilitat, diguéssim, de tot el canvi des del principi fins al final. Amb tot això, aspirem primer a donar, lògicament, compliment al que és la normativa del Procicat i les resolucions pròpies del Departament de Salut, però també volem intentar contribuir a la idea de que venir a un espai cultural doncs és segur i que lògicament ens prenem molt seriosament tot això que està passant i ho volem fer doncs molt bé. En aquest sentit, estem treballant amb Bureau Veritas perquè certifiqui, després de la primera funció d'aquest diumenge, doncs que tenim compliment de tota la normativa i, per tant, estem certificats com que estem complint la normativa del Procicat. Més o menys així és com funcionarà la logística perquè la gent pugui venir aquí al teatre. És importantíssim que la gent tingui sensació de seguretat perquè ja sabeu, molts dels que em coneixeu, que això del màrqueting, diguéssim, m'interessa, però és que és l'acció més important, la de generar confiança. És fonamental, sobretot, no només per aquesta temporada, sinó pel futur propi del Liceu. És a dir, la confiança no és només perseguir una norma de seguretat. Generar confiança és generar confiança en la institució aquesta és una prova més de la confiança que el Liceu ha de generar com a institució de 175 anys d'història, que vella, evidentment, per la qualitat de dalt de l'escenari, però que en aquest cas s'ha de posar les piles, i això és el que hem intentat fer, i esperem que pugui passar i que es vegi correctament a partir de diumenge, doncs, de generar confiança en tots els aspectes que compta amb el Liceu. No és una cosa puntual, insisteixo, la confiança és quelcom que generarà la repetició, l'estima, la implicació, el sentir-se vinculat a una institució com el Liceu. I quasi amb aquesta responsabilitat és com tot l'equip del Liceu, que ha treballat doncs, fortament per no només complir normativa, sinó per generar percepció de seguretat, és amb el que hem estat treballant. I crec que en termes generals és una mica el layout que farà un espectador de l'entrada a la sortida. I ara estic a disposició per respondre a totes les qüestions. La temperatura com queda exactament? Com te l'ha pres? Hi ha unes càmeres molt poc invasives en el que tu passes i en principi, escolta, si estàs a menys de 37,5 no passa res. Però hi ha una posició en què hi ha una persona de prevenció de riscos en què està vetllant contínuament la temperatura de la gent. I si alguna persona accedeix a la temperatura de 37,5, avisa de manera discreta a una de les persones de prevenció que estaran a l'entrada del teatre que aquella persona està amb una temperatura superior a 37,5 i, per tant, de manera molt poc invasiva, molt poc violenta, doncs li dirà a aquesta persona, escolta, em pot acompanyar un moment i la portarem cap al servei mèdic i li direm que no podria accedir. Però hem intentat veure que, diguéssim, ja imagino que algú amb 37,5, jo amb 37,5, jo considero que tinc febre, jo no vindria a l'òpera, però vaja, tampoc soc
diguéssim, tampoc sóc de l'associació del quasi cinquè pis, diguéssim, que la tercera funciona, però si això passés, doncs lògicament hem imaginat de fer-ho de manera molt discreta i el més humanament possible. La capacitat serà mig liceu? Sí, 50%. 44 o què sé jo. Llavors, com es fa per fer un maig i saber de quantes entrades més es pot vendre a banda de les segones que hi ha? I no sé quantes segones hi ha. Sí. Doncs, mira, depèn. Afortunadament crec que només és un tor el que supera el 50% i per tant hem de vetllar com el reubiquem en resta de tors, però hi ha tors que té un 35%, d'altres que té un 40%, d'altres que tenen un 50% i aquí és on tenim un interrogant, que hem de, doncs, bueno, doncs, escolta, si estàs al torna, doncs, potser vas al sec, que és pràcticament les mateixes, durant, i ja intentarem doncs, premiar la gent que canvia de torn en aquells torns que estan ara mateix més ocupats del 50%. Lamentablement, bueno, ara és afortunadament, però lamentablement no tenim els torns amb més d'un 50% d'abonats. Bueno, dic lamentablement o no, perquè al final estaríem treballant sempre per les mateixes persones si tothom fos abonat, no? Llavors seria molt restrictiu. Però deixant de banda aquest comentari que m'ha vingut ara així com a pensament en alt, no hi ha problema perquè la majoria d'abonaments estan per sota del 50%, i en aquest sentit, doncs, les entrades que queden disponibles, doncs, les posarem a la venda. Quins són els que tenen més del 50? Jo crec que és el tornar i el torbé. Mira, dues preguntes. Quan has dit que fan la conferència aquí, els que vulguin venir a la conferència aquí prèvia, si no tenen el seu lloc assignat a platea, què fem? L'haurien de veure al seu lloc original, perquè intentem reduir al màxim els moviments. Sí, que les conferències les veurà cadascú des del seu lloc sí, original. Sí, efectivament. I després, teniu nombres ja de la incidència de baixades o diferències d'abonats amb les noves mesures? O sigui, si s'ha mantingut, si ha caigut molt, si ha sí. Mira, estem en uns 1.500 abonats menys, unos 1.500 abonados menos, però nosaltres preveiem molta més baixa. És a dir, ve a ser una miqueta més, potser, però la fluctuació d'altes i baixes sempre està al voltant dels 2.000. Sí que és cert que de les altes n'hi ha hagut moltes menys, hi ha hagut al voltant de 400 altes. Però tot i així, en el que havíem previst, per exemple, havíem previst que el Tortec, que és el de tarda del diumenge, que el coneixeu molt bé, hi tindria una incidència molt més elevada de la que ha tingut, perquè imaginàvem que a ser un torn amb una mitjana d'edat més alta, doncs tindria major incidència. I tampoc ha estat així. Per tant, sí que és... I d'on més ha baixat, això sí, és dels torns populars. Sabeu, i ho vam comentar, que l'any passat vam incrementar una barbaritat, fins a 2.500 nous abonaments, dels quals molts eren dels torns populars. Lògicament, en el journey d'un abonat, doncs l'has d'anar fidelitzant. I justament el primer any que entren dins l'abonament popular passa la pandèmia i, per tant, molts han caigut d'aquests abonaments. En canvi, dels tors clàssics, no? L'A, B, el C, el G, l'F, l'H i el T, hi ha hagut molta menys baixa. Sabem també que, clar, ha funcionat molt el tema de que donem la possibilitat de que tu tinguis el teu abonament i que renunciïs fins al dia abans a qualsevol dels espectacles que hi ha durant el primer trimestre per si no et sents segur per venir al teatre. Això no és d'ara, això ja ho imaginàvem el mes de maig quan vam presentar la temporada. De la mateixa manera que també abans del mes de maig el que ja vam dir és que començarem la temporada el 24 d'octubre perquè reubicar tothom és un treball enorme que és impossible fer-lo si venem els abonaments al juliol i al setembre, fer-ho en 15 dies. Això és una feina de xinos. Per fer-ho ben fet, necessitaven tot aquell coll del mes de setembre i octubre per poder-ho fer ben fet.
que de fet aquest va ser el motiu pel qual els tres primers concerts que fem estaven fora d'abonament, per poder gestionar ja un determinat aforament que ens permetés vendre aquests primers tres concerts, perquè si no hauria estat impossible reubicar a tothom començant justament aquest diumenge. I fins i tot també el que vam avançar és que no vendríem les entrades individuals fins un mes abans de començar la primera representació del títol, perquè com que és incert què passarà amb la pandèmia, és incert l'aforament que podíem arribar a vendre. Per tant, hi ha algunes coses que havíem previst, d'altres segurament se'ns escaparan, o potser no seran l'adhesió més òptima, però sí que anàvem encaminats a intentar imaginar una situació el més flexible possible, perquè no ens hem d'enganyar que fer tota aquesta temporada no serà bufar fent polla, serà complicadet. Però jo crec que amb l'esforç de tot l'equip del Liceu, amb la comprensió dels espectadors, amb una temporada que artísticament és molt xula, i entenent que hem de ser flexibles de cara a entendre també els abonats i els espectadors, doncs jo crec que ens acabarem sortint i fins i tot enfortint en la relació, per exemple, doncs abonats, bueno, stakeholders en general, no? És una oportunitat per enfortir i ser generosos uns amb els altres. Jo crec que es tracta d'entendre la generositat en un bon sentit, que és el que hauríem de fer tots, diguéssim, en aquest moment, no? Has parlat de 1.500 abonats menys. Sí. Això representa percentualment quin percentatge? Estem en un 11% menys. Perdó? 11% menys. 11%. Sí. Sí, estem en un 11% menys. Nosaltres havíem previst un 20% menys en el nostre pressupost. Nosaltres havíem previst, en la nostra estimació pressupostària, primer, que el 50% de l'ocupació la mantindríem més o menys fins al mes de març. I que els abonats serien un 20% menys. Això era una previsió, vaja, que aquesta sí que és la previsió més així que pots fer a la vida. Però, clar, al final hem de complir amb un pressupost i havies de fer una estimació. Doncs estimaven que fins a Setmana Santa l'ocupació seria del 50%. Inclosa la Traviata, que no sabeu el mal que em fa. Un detall d'una cosa que heu dit al principi, però no m'ha quedat massa clar. A l'hora de sortir hi haurà una... O sigui, s'indicarà... Hi haurà persones que indicaran la sortida, que el que s'indica és que cadascú sortirà per una determinada porta i s'indicarà, però també hi haurà la senyal de la xesca, bueno, la senyal de la regidoria, que també advertirà de les indicacions. I una altra cosa ja més musical. Bueno, a les primeres representacions no hi ha massa problema, però més endavant, quan hi ha... Bueno, sí, ha d'estar tot alcohol, i això com s'està... Sí, clar, fixeu-vos, podem tenir molt clar tot això, però ja sabeu que com aquí dalt o aquí baix hi hagi un positiu, es cancela la funció. És possible, hi ha un risc de cancel·lar la funció. De fet, no ens enganyem, tots teniu al cap que no es cancel·li una funció per un positiu seria un miracle. És a dir, la notícia serà que no es cancel·li cap funció, en realitat, perquè estem parlant de molta gent a l'orquestra, de molta gent al cor. Com ho intentem evitar? Primer, tothom, excepte vents i cantants solistes, anirà amb mascareta. Per tant, el cor, com ja vau veure a Montserrat, cantarà amb mascareta. I a tothom setmanalment se'ls fa prova de PCR. A tothom, vull dir, a tots els vents i a tots els cantants solistes. I lògicament, a la mínima que es detecti un cas, doncs cap a casa. Recordeu que les condicions per les quals es vegi que hi ha un tema de risc és que hagis estat 15 minuts en contacte amb aquella persona, que no hagis portat mascareta, i hi havia una tercera condició, encara no el recordo, el distanciat, i que estiguis a més, i que hagis estat a menys de metre i mig. En aquest cas, tots portaran mascareta. Per tant, això redueix el risc, lògicament, de contagi, tenint en compte les tres condicionants que s'han de produir perquè s'aïllin, etc. I, lògicament, demanem a tots els treballadors, els que col·laboraran en qualsevol producció, un compromís de declaració responsable
davant una actitud responsable amb aquesta situació. Perquè tots hem de ser molt conscients que ens hi juguem molt, en què si haguéssim de cancel·lar una funció, això lògicament suposa uns costos molt importants per la institució. Per tant, posem tots els esforços perquè això no passi, però, com deia abans, això és sempre un exercici de corresponsabilitat entre institució i persones que col·laboren amb la institució. Si m'ha quedat clar, la mesura aquesta del topall de 1.000 persones està fora ja? O... No. És a dir, ara mateix, la resolució vigent, que és la del Departament de Salut, indica que l'aforament màxim és del 70%, sense posar topall en la resolució. Si te'n vas al pla de Procicat, s'intueix que el nivell de control 3 posa 70%, 1.000 persones. Sí. Ara bé, no sabem encara en quin nivell de control està la ciutat de Barcelona. Per tant, el que regula fins que això surti és la resolució publicada, que és la del Departament de Salut, que indica un màxim del 70% de l'aforament. Vale. Però nosaltres, lògicament, perquè ja s'intueix que si hi ha un topall és que el 70 no serà, i diguéssim per sentit comú, si portem des del 31 de juliol amb el 50%, de moment seguim, entenem que hem de seguir amb el 50%, doncs ho mantenim en el 50%. I a part, el que et deia, hem demanat al Departament de Cultura que quan surti el nivell de control al que està la ciutat de Barcelona, intentar modificar, que intentin parlar i que facin les gestions oportunes, per intentar modificar mínimament aquests 1.000 per tal de tenir el 50% de l'aforament disponible. I serien 1.144, sí. I aquest diumenge seran 1.144. Exacte. Seguint la resolució, diguéssim, actual del Departament de Salut. Gràcies. Mira, un parell de dubtes i un parell de preguntes. Dubtes, no has esmentat, crec, allò de deixar el taló obert... Té sota la roda del món, sí. Sí. I quan deies això de les mascaretes sempre, no sé si et referies fins i tot durant les funcions... Sí, també, sí. Sí. Els solistes no, menys els solistes i metalls. El cor sí. Llavors, les preguntes... I el del taló, efectivament, l'objectiu és minimitzar al màxim els moviments dins d'aquest espai, que no és senzill, diguéssim, aquest espai, no? És molt corbadet. Llavors, com donem ganxos perquè la gent es quedi, diguéssim, aquí a la sala? Doncs els canvis d'escena, de la mitja part, aixecarem el taló, doncs perquè la gent el pugui veure i es pugui estar aquí durant aquests 30 minuts que durarà la pausa. Tampoc he dit que obrim el teatre una hora i quart abans, en lloc d'una hora abans, per anar esponjant també les entrades. Per tant, incrementem el temps en què s'obre el teatre abans que comenci la funció. Mira, jo et diria, en el primer cas, cada institució segueix les indicacions i les normatives de la seva comunitat. Per tant, nosaltres el que estem seguint és la normativa que ens marca el Procicat. I sé que el Real el que ha seguit és les normatives que deia la seva comunitat. Per tant, cap diferència en quant a que les dues institucions són tremendament pulcres en seguir la norma. Cap dubte, conec molt bé els gestors del teatre i són escrupolosíssims. No us ho podeu arribar a imaginar. Per tant, cadascú ha seguit la seva normativa que li imposava, diguéssim, cada comunitat. Per una altra banda, em comentaves fins quan és sostenible. Clar, aquesta pregunta es pot generalitzar en quin és el deute que pot assolir, el deute públic que pot arribar a assolir un país amb aquesta situació de pandèmia. És que és una pregunta macro. M'estàs preguntant una pregunta micro quan té una resposta macro. Perquè no és una situació del Liceu, és una situació de generació de deute públic, diguéssim. Per tant, com et comentava, amb els pressupostos actuals i amb la nostra capacitat de generació de recursos,
fins a Setmana Santa aquesta situació és sostenible. De fet, si la situació durés tota la temporada, però hi hagués una expectativa de resolució de cara a la propera temporada, hi hauria mecanismes en els que això ho podria fer mitjanament factible, lògicament. Si la situació s'allarga durant dues temporades, crec que no estic en disposició de respondre, com ningú estaria en disposició de respondre't. Perquè l'única solució que ve al cap és que el Banc Central Europeu segueixi obrint l'aixeta dels diners i que els estats es continuïn endeutant. En cap temporada com el MED no s'ha passat mai pel cap? No. Vaja, va passar l'altre dia i... Bueno, aquest punt és curiós. Però, ull, jo et dic una... El MED tancarà temporada i l'obrirà d'aquí un any com si fos el gran aconteixement i recuperarà aquest... utilitzarà el tancament d'aquesta temporada com una absoluta oportunitat per obrir la temporada 21-22. Els americans ho tenen tot molt pensat, són molt yanquis en aquest sentit, i estic convençut que això ho agafaran com una oportunitat de cara a la propera temporada. Saben fer-ho, això, saben fer-ho de manera global. Però el nostre teatre i la nostra manera en què ens financem, que és molt diferent de com es financia el MED, perquè el MED està sostingut per mecenes privats. I el nostre teatre, la nostra institució, i més des de la setmana passada, es tracta d'un bé essencial. Per tant, com a bé essencial, hi ha una part important que se sosté des del suport públic. Com a bé essencial, si tanqués el Liceu, tampoc passaria res si tanquessin altres béns essencials. Per tant, seria un debat tan complex d'abordar des d'un punt de vista moral, ètic, de conseqüències, que en el sistema en el que entenem el sistema cultural d'aquest país, aquest tipus de solucions, ara per ara, jo crec que ningú les pot contemplar. En societats com l'americana o l'anglesa, que són models completament privats, això no genera tant conflicte perquè tot s'analitza des d'una òptica privada i no des d'una òptica pública, que és la que hi ha aquí i la que tenim tots nosaltres al cap. Per això no es pot entendre, perquè ni uns ni els altres ho entendrien. Gràcies. Abans parles amb el nivell 3, el topall, no? Venir, que s'intentarà moure. Què passa si passem al nivell 2? Perquè, clar, la cultura és un bé essencial, però el nivell 2 voldrà dir que haurem de reduir aquí? Què vol dir? Sí, no, és a dir, si és nivell 2, és que el problema no està en el Liceu. Ja. Vull dir, que jo que crec que hem de contemplar, això ho dic ara, però tot canvia, i per tant és una opinió que dic a dia d'avui, el 25 de setembre. Jo crec que el teatre, segons hem pogut veure els últims plans actualitzats del Procicat, o estarà al 50% o estarà al 100%. És a dir, jo crec que quan arribi la normalitat estarem al 100%, i si no, jo intueixo que estarem al 50%. Perquè si no, és el que us deia abans, donar la sensació de seguretat, podríem arribar a tenir un 70%, però el que a nosaltres ens interessa és que la gent senti que els cuidem en moments d'inseguretat. I per tant, si amb un 70% la gent no se sent tan segura i se sent segura amb aquest 50% i amb aquesta disposició, val més la pena no apostar per un 20% més d'ocupació, perquè volem mantenir la fidelitat, la confiança de l'ELA en un futur. Per tant, com contemplo jo això? 50% d'ocupació en aquests moments, quan tot passi, 100% d'ocupació. I perquè necessitem un framework en el que poder treballar, perquè si no, és que això és una bogeria.
Perdó, jo volia saber si també, quan parlàvem de les, dels canvis a nivell artístic, si al Fossar hi hauria, a part del tema de les mascaretes, del vent i tal, si hi hauria algun canvi de la quantitat de músics que s'han d'encabir o no sé. Allà tinc el director musical, si no vaig errat, és que disposem el Fossat amb una formació que permet mantenir les distàncies de seguretat. Amb el Don Giovanni està clar, perquè de fet vam començar amb una òpera d'aquestes característiques, perquè per no haver de pensar massa en com començar a distribuir-ho, i entenc que amb la Traviata és possible que hi hagi algun canvi i una reducció de músics amb l'objectiu de mantenir distàncies de seguretat. Jo l'ho preguntava en aquest sentit, però ara ja estem pensant no en la primera funció, sinó fins a Setmana Santa. Doncs estan treballant certament el director musical, diguéssim, amb la resta dels directors que convidaran aquestes òperes, per veure quina serà la disposició definitiva i la formació definitiva de l'orquestra amb l'objectiu de mantenir les distàncies de seguretat. Un dubte d'abans. Em sembla que has dit que es faran PCRs a los solistes i a los vientos. I a l'inici de cada producció també a tot el cor. Oi que sí? Ara heu tingut una cancel·lació. Hi ha hagut una cancel·lació. Això teniu, diguem-ne, molt previst possibles cancel·lacions d'altres artistes internacionals, que per el que sigui no puguin venir, teniu sí. En aquest sentit un plan B, C i D, si cal? Evidentment, aquí el Víctor ja va pensant en possibles alternatives, com sempre han passat, ja sabeu que hi ha hagut cancel·lacions en les darreres temporades i s'ha trobat substitut, però això pot ser així. I hem de saber conviure amb aquesta nova realitat. Que hi poden haver més cancel·lacions? Oh, i tant. Que, doncs clar, és que estem en una situació tan nova que no podem pensar en paradigmes pre-Covid per entendre la situació que tenim actualment. Perquè si no, és que suposarà una actitud negacionista que ens donarem cops contra la paret, i el que hem d'intentar és saber surfejar la ona de la millor manera possible. I això es comença amb un canvi mental de que poden passar moltes coses, no ens hem d'escandalitzar perquè no hi podem fer res al respecte. El que sí que podem fer és trobar la solució al problema per si això passa, o intentar evitar-ho en la planificació. Però efectivament, Anna, pot passar de la mateixa manera que doncs, molts artistes han d'anar fent quarantena quan marxen d'aquí, és a dir, és així. Poden haver noves restriccions cap a Espanya si és que la cosa pogués anar... O al revés, o que de cop i volta el brot vingui a un altre país i que sigui Espanya qui imposi restriccions. Però bé, per a mi el que em queda clar és que si es restringeix l'aforament en els teatres perquè passem a una altra fase, al Liceu no restringirà res o haurà... No, ara mateix seguirem amb el 50%. No, però... Jo digo, en el caso que restrinja... Ah, si restringeix... Ja, clar, llavors, si és un terç, ja plantejàvem que el teatre no pot obrir. Com? Amb un terç d'aforament, no pot obrir amb la programació que està prevista. No pot obrir. A no ser que des de les institucions públiques deixin, escolta, sí, escolta, hem de fer Lessons in Love and Violence per a 500 persones. O hem de fer La Traviata per a 500 persones. Si aquest és el mandat institucional, oi tant. Però és una decisió col·lectiva. Per tant, rectifico, és a dir, s'haurà de plantejar a la comissió executiva del Liceu si en aquesta circumstància seguim mantenint la programació, perquè transcendeix el que amb els propis recursos pot generar el Liceu.
Molt bé. Moltes gràcies, de veritat, per l'interès, per vetllar, per voler trobar tots els matisos. La situació, ja sabeu que doncs, té la seva complexitat i l'empatia amb la que l'entomeu doncs, és molt d'agrair. You guys are so
Molt bon dia a tots. Arrenquem, i és veritat que amb alguns ho dèiem fa un instant, que arrenquem precisament allà on ho vam deixar, amb aquell Lohengrin, amb aquella exposició que no vam poder més que presentar-vos i arribàvem a les notícies d'aquell tancament. I, per tant, ho prenem des d'aquell mateix lloc, pràcticament, d'aquell mateix dia. En aquesta arrencada, i avui és una mica significatiu, estem tenint la casa realment en ple rendiment. D'alguna manera, no només tenim la Sondra i el Piotr aquí preparant el seu recital, sinó que a Mestres Cabanes hi ha el primer assaig del Don Giovanni i a la sala d'orquestra està el Gustavo Dudamel preparant el trobatori. O sigui que avui la casa està en plena ebullició, gairebé com si no notéssim que hem tingut o estem passant encara per aquest coronavirus. En aquesta arrencada sí que voldria compartir, a moda d'història gairebé, una petita història a compartir amb vosaltres. Si ens situem al 1975 a Harvard, el Mohammed Ali, el gran boxejador, el Cassius Clay, va fer una conferència molt bonica i a l'acabar un del públic, una persona que hi havia al públic, li va demanar que recités, que s'inventés un poema en aquell moment. Ell ho va pensar un moment i va pronunciar la següent frase, un poema que es considera el poema més curt de la història en llengua anglesa. Va dir, me, we, vol dir jo amb nosaltres. Jo crec que és un preciós missatge que s'explica molt bé en quin moment estem. Ja no val el jo, sinó la transformació d'una minúscula lletra, com canvia del mi al we, és una revolució, és radicalment diferent. Fer música és el we, i per tant el que fem al Liceu des de tots aquests mesos i a partir d'ara és la declinació de tot el verb a partir del we. Dit això, no cal masses presentacions pels nostres dos convidats. La Sondra, que debutava aquí en Baïda l'any 2012, seguidament faria Tosca, Norma, Poliuto, Andrea Chenier. El Piotr debutava amb nosaltres amb el Faust, després vindria Werther i Ballo, per després confluir tots dos sobre el nostre escenari el 2019 amb un recordadíssim Luisa Miller, que tots encara tenim la seva imatge molt, molt present. Pels mitòmens de la lírica, sens dubte, aquesta combinació molt, molt especial d'ajuntar parelles de la lírica, és tremendament seductor i, per tant, Cavalier Domingo, Tebaldi del Mònaco, Sutherland Pavarotti, poder juntar aquests dos cantants tan sumament carismàtics, jo crec que és un gran goig per aquesta casa. Entraran al seu programa sense pràcticament anestèsia, perquè ens situa l'àrea de Rodolfo, de Luisa Miller, entra Piotr amb la gran àrea i seguidament la Sondra interpretarà Pace, pace mio Dio, de La forza del destino. Jo crec que no hi ha àrea més complexa, més difícil per arrencar un recital. Brava, Sondra. I a partir d'aquí, si tenir un dels dos ja és un esdeveniment, diria que tenir-los tots dos ja és una vetllada absolutament excepcional. Virtuosisme indefugible, dues veus amb personalitat, amb carisma i amb una enorme generositat que fa que avui estiguin totes dues aquí. Gràcies a tots dos. I si volen ells introduir una mica el programa del diumenge. You want to introduce a little bit the program of, yes, of Sunday. So keep this on? You can take it off. You can take it off. Sorry. Hello, good afternoon everyone. It is great to be back. Really, this is only my second performance back since 6 months. First being in La Coruña here in Spain as well. Our performance that we've chosen is really, I don't know, I think we're doing kind of like Verdi and Verismo, because it really showcases who Piotr and I are as singers, the Italian repertoire. And it really is the music that speaks the most to me, and I think I will speak for Piotr as well. We are trying some new things for Piotr. This will be his debut. Of the Andrea Chenier, Vicino a Te. So wait for that, because it's going to be really exciting. And I will say that we chose this production, what our arias, basically as things that were the most meaningful to us in this moment. Pieces that really resound because in us, because
Right now, the world is suffering so much. The musical world is suffering so much. And we wanted to offer hope, and we wanted to offer love to all of our audience members. And I think these pieces really showcase that. So they're the pieces that speak the most to us. We are doing it without an intermission, correct? Yes. Because of the COVID measures happening right now. But that doesn't mean that we want to sing less for all of you. We want to sing more. So we send our love. And this is a very difficult time, not only for all the people who have lost their lives, for the people that have had COVID-19, which we just found out with a blood test that both Piotr and I did have COVID-19, most likely back in March. We have the antibodies, and so now we're strong, and we will move forward, and the music world, all artists around the world, I will speak for all artists, we need to have music and art again. Without crying. Hola a tothom, és un plaer tornar. It's okay. És un plaer tornar a ser aquí. Aquesta només serà la meva segona actuació des dels últims 6 mesos. La primera va ser a Corunya, precisament, també aquí a Espanya. I el que hem triat per aquesta actuació de diumenge ve a il·lustrar una mica el realisme verdià per demostrar realment el repertori italià i qui som en Piotr i jo com a cantants. És la música que més ens parla, que més ens arriba de prop. Crec que parlo per mi mateixa, però per en Piotr també. I a més en Piotr provarà coses noves. És una mena de debut amb Andrea Chenier per en Piotr, Piccino a te, així que estigueu atents a aquesta peça. El que hem triat és una sèrie d'àries. Per què les hem triades? Perquè són realment les més significatives per ara, ara mateix per nosaltres en el moment actual. Són peces que ens arriben molt al fons i que creiem que el món de la música està patint profundament, i el que pretenem amb això, amb aquesta selecció, és oferir esperança i amor a tots els membres del públic. Són peces que ja dic que mostren això, el nostre desig d'oferir aquesta esperança i aquest amor, i són peces que a nosaltres ens arriben molt i ens toquen molt de prop. Serà una funció sense interval per les mesures de la Covid-19, però això no vol dir que vulguem cantar menys per tots vosaltres, tot el contrari, volem cantar més i volem oferir el nostre amor d'aquesta manera. I són temps difícils per tothom, no només per aquelles persones que han perdut la vida per causa de la Covid, sinó per aquells que també l'han passada, i de fet ens vam fer la prova d'anticossos nosaltres i hem descobert que tots dos hem passat la Covid-19, probablement el mes de març. Per tant, ara estem ben forts, i el món de la música el que necessita, tots els artistes, crec que parlo en nom de tots quan dic que necessitem que la música i l'art tornin ben aviat. So I'm really extremely happy to start this season here in Liceu, especially with Sondra, because we have a fantastic experience from the past, not only the wonderful Luisa Miller, but many different productions. And well, first I would like to thank Victor, because it takes a lot of courage to start this season in Opera House in a very difficult time. I was pretty busy in summer in Austria in some festivals. I didn't have a big break like Sondra, but still it's a completely new situation to start the season in Opera House and taking part in the festivals, in some concerts. So as Sondra told already, it's a wonderful program. We are thinking about what we could sing for you. And I think the combination with Verismo and Verdi is more Verismo than Verdi, actually. But it's wonderful. And it's have a lot of tension and a lot of passion. And it's true, I'm singing first time Vicino a te. I will be not so vicino with you, but we keep the distance, but I will not change the text, no worries. Really, I'm really impressed how the government here in Barcelona, I arrived yesterday and saw a lot of people there, and they are very disciplined, and they keep the distance and all those documents required on the airport are really important. And so something that can bring us further in this very difficult situation. And so I'm actually pretty happy that in a misery of COVID-19, because
the COVID-19 make possible that I can come to Barcelona. Because otherwise, I will be in New York in that time now. But New York canceled the whole season, and I'm very happy to sing the concert at Liceu. Estic encantat d'iniciar la temporada aquí al Liceu I especialment amb la Sondra. Especialment nosaltres, bueno, el passat hem tingut actuacions aquí fantàstiques, no només la recordada Luisa Miller, sinó altres produccions també. I d'entrada voldria començar donant les gràcies al Liceu per el gran valor que suposa iniciar la temporada en aquesta actualitat tan diferent. Jo a l'estiu no he tingut una parada tan gran com la Sondra, és veritat que he estat bastant ocupat en diversos festivals a Àustria, però és molt diferent iniciar una temporada en un teatre d'òpera que no pas en un festival. I, tal com ha dit la Sondra, el programa que hem escollit és fantàstic. Quan pensàvem en què podíem oferir-vos, doncs vam optar per aquesta, el que ha dit la Sondra, aquest és més Verismo que Verdi, en realitat, però bueno, està ple d'atenció, de passió. I és veritat que serà la meva primera vegada de cantar Vicino a te, molt, molt a prop, molt vicino no estaré, però no patiu, que no canviaré la lletra, no canviaré el text. I estic impressionat de com s'ha gestionat tot plegat per part de l'Ajuntament de Barcelona. Vaig arribar ahir mateix I vaig veure que la gent era molt disciplinada, mantenint les distàncies amb els documents que cal omplir a l'aeroport quan arribes. Per tant, crec que això d'alguna manera ens farà avançar en aquesta situació tan complicada. I m'alegra, és així, que dins de tota la manca de fortuna I la misèria de la Covid-19, a mi la Covid és el que m'ha permès ser a Barcelona avui amb vosaltres, perquè si no hagués estat a Nova York, però com sabeu, Nova York ha cancel·lat tota la temporada I per tant és un plaer tornar a ser aquí I cantar al Liceu. Sorry, I just want to clarify one thing. I meant to say that it was my husband and I that tested positive for the COVID, not pure. Sorry. Just un aclariment, I és que és el marit de la Sondra I la Sondra els que han donat positiu a la prova d'anticossos, no en Piotr I la Sondra. Si us sembla, obrim el torn de preguntes, perquè estic segur que molts de vosaltres voleu fer preguntes. Ah, vale. No, volia saber com tenen ells programada aquesta temporada per entendre una mica fins a quin punt cantants que són primeres figures els ha afectat tota aquesta situació I que la gent ho pugui comprendre. I will start and I will say that the impact is great, not just for me but for all artists around the world. I'm very fortunate that we are in the position that we're in, that we are at a certain level. Hard not to cry. It's a very emotional time. Sorry. And I feel for all the young artists in all, not just singers, but orchestra members, pop singers, all artists right now that are struggling to pay their bills. So, we have lost so much work this year. We, after this concert, we do go to Madrid at the Teatro Real, luckily, and get to sing Balu en Máscara on the stage with an orchestra. So very fortunate. But after that, my next performance is not until the middle and end of December in Berlin. So we technically lost about 7 months, 8 months worth of work. And who knows what the future holds with this horrible virus. I pray every day, as does every other artist and theater, that we will continue to move in the direction that we're moving now. And that is slowly and carefully opening up theaters with great safety precautions. Because if we do not take these measures, we will continue to have to postpone art seasons. So everybody, please. Wear a mask. Ha estat un impacte enorme, realment ingent, I no només per mi, sinó per tots els artistes d'arreu del món. Nosaltres dos tenim la sort d'estar en la situació en què estem I el nivell en què estem.
és difícil no vessar llàgrimes perquè són moments molt difícils i penso en tots els artistes joves i no només en els cantants, sinó en els membres d'orquestres, en els cantants pop, tothom ha perdut la capacitat d'arribar a final de mes en aquest sentit. Jo crec que hem perdut doncs, molta feina aquest any, una quantitat ingent de feina. I és veritat que nosaltres, després de l'actuació de diumenge, ens n'anem a Madrid, al Teatre Real, on tindré l'oportunitat de cantar Valo in Màscara amb una orquestra dalt d'un escenari. Per tant, no em puc queixar en aquest sentit, però després la meva següent actuació serà a mitjans finals de desembre a Berlín. Per tant, podem dir que hem perdut potser 7 mesos de feina, així directament, i què ens espera en aquest futur? Doncs no ho sé, jo reso a diari, ho faig per tots els artistes, per tots els teatres d'òpera, perquè seguim per aquest bon camí que en teoria hem agafat i perquè a poc puguem anar reobrint tots els teatres amb les mesures de seguretat pertinent. I si no ho fem, realment haurem de seguir posposant totes les actuacions musicals. Per tant, si us plau, que tothom porti mascareta. So in my situation is actually the same. I mean, we are on that level that when something, some festival, some opera house open the doors, they ask us to do something. The most problematic is really, and when my heart is broken, because all the young singers, they don't make a big career until that moment. They work hard, and they have no. The future is really under big question sign. And the biggest problem for me is the instability. I mean, we have no idea what happens next week. My schedule is full until 2024-5, but it's only on paper. You know, you never know what will happen, and so I'm pretty fine with the situation because I'm here in Barcelona now. I'm going to sing some charity concerts in Vienna, and then I'm doing Werther in Warsaw in Poland. The same production what I did in Barcelona from Willy Decker. It was also a call when I said everybody in Warsaw, they, okay, New York canceled. Could you make something? Okay, and then I do opening night of the new production with 5 days rehearsals. Well, it's under these conditions, but I know the production very well. And then I hope for the rest of the season, more or less, will happen. I spent a lot of time in Vienna for 12 performances, 3 different operas. My whole Metropolitan Opera season is canceled. It's 17 performances, you can imagine. Very important performances, because it should be the opening of the season, my Radames first time. Well, but the situation is very dynamic, and we have to live with that, and we have no influence. What we can do to stay positive, wear the mask, and have always your phone on, because it's important. La meva situació és molt semblant. Nosaltres estem a un nivell, evidentment, en què podem estar actuant a festivals i és veritat que hi ha festivals i teatres que van obrint i ens ofereixen, precisament perquè reobren, que plantegem un programa, alguna actuació, però el problema principal és que jo tinc el cor trencat i sobretot pensant en els artistes més joves, en els cantants que fins ara no s'havien pogut fer una carrera amb prou pes i de cop i volta el seu futur doncs, penja d'un fil. El problema principal crec jo que és l'inestabilitat perquè no sabem ni què passarà la setmana que ve. És veritat que el meu programa, la meva agenda, estava plena sobre el paper fins a 2024-2025, però clar, és només paper, ja veurem què passa. I la situació actual, doncs mira, jo m'hi avinc, a Viena he fet una sèrie de concerts, després me'n vaig a Varsovia a fer Werther, la mateixa producció que vaig fer aquí a Barcelona. De fet, quan Varsovia es va assabentar que Nova York cancel·lava tota la temporada, doncs em van trucar i em van dir, fem alguna cosa. I això m'ho van oferir i van ser 5 dies d'assaig abans de la nit de la inauguració. Per sort era una producció que em coneixia molt bé. Després a la temporada doncs, passaré molt de temps a Viena, on hi tinc 12 actuacions previstes de 3 òperes diferents. Com sabeu, la Metropolitan de Nova York, allà jo hi tenia 17 actuacions previstes, totes elles cancel·lades, això òbviament té un impacte, a més cantava Radamés per primera vegada. És una situació molt dinàmica, a la qual tampoc podem influir-hi, per tant es tracta de ser positius, de portar amb la mascareta i portar el telèfon sempre sobre per si sona.
And we have to practice every 5 or 3 days to keep the voice in shape, even when we sing, sang nothing. I hem d'anar assajant, practicant cada 3-5 dies per mantenir la veu en forma, encara que no tinguem res previst. Sí, volia preguntar si han tingut alguna mena de pressió professional familiar per al fet de venir a Espanya, que desgraciadament és el pitjor país amb incidència de Covid d'Europa. Si han tingut, si no s'ho han pensat i han dit no, jo vull anar, venir a Barcelona, vull venir a Espanya, vull actuar, Sondra Més, la seva primera actuació i la segona aquí a Espanya. Això per una banda. I per l'altra, aquí a Liceu hi ha un públic que és realment molt fervorós amb les grans veus. Els dos tenen un background aquí important. Volia saber què representa Barcelona per ells ara, el seu moment professional, què ha representat i com senten aquest vincle amb el públic del Liceu, més en aquesta situació. I will start. Did I receive... I'll wait for her to finish. Was I criticized for coming here? No, because my career is my choice, and my safety is also my choice, and my duty to keep myself and my husband healthy. So we look at every concert and every possibility that has come up now during the COVID, and really spoken with my manager, our manager, with my husband, with my family, with my close relatives, and we have to take it case by case. But I feel secure here. Yes, I know that Spain right now is suffering, and a little more than other parts of Europe, but I have spoken with the theater as well, and I know that every precaution has been taken, and I felt safe coming here. But yes, it is always a question. What we do right now is deemed unsafe with the virus, and it's really unfortunate. But Barcelona means so much to me, and I have said that so many times in the press that my heart is here in this city and in this opera house. You have given me, as the public and the audience and the theater, so much over all these years, starting with Aida so many years ago. And it really feels like my home theater, and it feels like coming home when we come here. So the least that I can do is to give back to you during these difficult times with our voice and with our artistry. So honestly, a huge thank you. But we need to keep being safe in order to keep doing this too. Sorry, that was too Si se m'ha criticat o he rebut alguna mena de pressió per el fet de triar de venir a actuar a Espanya, no. La meva carrera és la meva pròpia elecció, la meva seguretat també, la trio jo, i el meu deure de mantenir-nos a mi i al meu marit amb salut també és una cosa que jo trio. Quan nosaltres el que hem anat fent en aquest temps és examinar totes les possibilitats i les oportunitats que anaven sorgint, tot parlant amb el nostre mànager, amb el meu marit, amb els meus familiars més propers, ho hem anat estudiant cas a cas, i la veritat és que aquí m'hi sento segura. Ja sé que Espanya està en una situació pitjor que altres parts d'Europa, que està patint molt més, però és una cosa que també vaig parlar amb el teatre, amb el Liceu, se'm va confirmar que totes les precaucions s'extremarien, i per tant, sempre és una qüestió que es planteja, no? Que si el que estem fent es considera insegur, desgraciadament és així. Però per mi Barcelona significa moltíssim, el meu cor està en aquesta ciutat, en aquest teatre, i a més el públic i el Liceu m'han donat tantes coses des d'Aida fa tantíssims anys que em fa la sensació que aquest és el meu teatre, em fa la sensació que torno a casa quan arribo aquí. Per tant, el mínim que podria fer és tornar-vos tot el que vosaltres m'heu donat o ens heu donat a tots dos amb la nostra veu i el nostre art. I des d'aquí un sincer agraïment a tots vosaltres. Però, òbviament, perquè això pugui seguir així, hem d'estar segurs i hem de seguir extremant les precaucions. So I don't think so that anybody could criticize us to come to Spain. I mean, how dare? We are doing our job, and I trust all the people that are involved from the management, from
from the public for you, that they keep distance, they wear masks, there's everything well organized, actually, I don't care about if somebody don't like the idea to come to Spain or to other countries where there's a problem with COVID. It means the whole world. We should do our best and try that and trust that everybody is doing well what is necessary, not to bring the other people in danger. And that's all, actually. There's more criticism in the world about singers, freelancers, that cry because they don't have money. But this is another problem. But the world today has to be reorganized, and we have to accept the new rules. I'm only opera singer. I'm not somebody who put the rules on the table on paper. It means I do my best, and I hope that what we are doing it's good for you. That's all. Jo no crec que es pugui criticar aquesta decisió de viatjar a Espanya. La veritat és que em sembla una mica estrafalari com s'atreviria la gent, perquè al final nosaltres fem la nostra feina i jo el que faig és dipositar la meva confiança en l'equip directiu, en el públic. Crec que tothom fa el que cal fer, portar la mascareta, mantenir la distància, i m'és igual aquelles persones que diuen que està malament això, viatjar a Espanya o altres països afectats per la Covid-19, la qual cosa inclouria el món sencer. Llavors, el que hem de fer és tot el que estigui a la nostra mà, hem de confiar en que tothom farà tot el necessari per no posar ningú en perill. I sí que és veritat que hi ha un altre tipus de crítica que es fa més cap als cantants i cap a la gent, als professionals liberals, que ploren perquè els hi falten els diners i que no arriben, però això és un problema diferent. Jo crec que avui dia el món ha d'estar molt organitzat i el que cal fer és acceptar les normes. Jo soc cantant d'òpera, no soc pas qui fa les normes, i faig tot el que puc i espero que sigui suficient i prou per vosaltres. Hola, moltes gràcies. Només una pregunta. Ells dos estan acostumats a cantar cada 2, 3, 5 dies en condicions normals. Ara han passat mesos sense fer-ho. Tinc curiositat per saber com repercuteix això, no emocionalment, sinó físicament en la seva veu. Si estan més descansats, si estan més nerviosos al pujar a un escenari perquè han perdut pràctica, no sé, que ens expliquin una mica com es viu aquest descans vocal forçós. That's a very good question. I will tell you, speaking from my standpoint, I was at a point in my life and in my career that I was utterly exhausted when COVID hit, to the point that my manager and I had actually spoken about me taking a sabbatical because I was so tired. I had 3 new roles in a row last season, and when the time COVID hit, I remember looking at my husband saying, I don't think I can do this next one. I'm tired. Vocally, physically, emotionally, what we do is so taxing, as you all know, because not only is it difficult on our voice, but our bodies with the traveling and going from one airport to another and one time zone to another time zone, but emotionally too, because Piotr and I'll speak for myself, but I know Piotr's the same way, that when we sing, we give our heart and our soul. And it takes time for that to recoup. So for me, it was a blessing in disguise, the time off, not only vocally, but my husband and I spent more time in our house than we have in 11 years. We had an herb garden. We had time to actually, I say, quote, be normal people. And it was really a time that was
very reflective for me because I was to the point thinking, do I want to keep singing? Because I was so burnt out and tired. So that was a good aspect of it. And I slowly came back to singing. But I will say, opera singers are like professional athletes. Our muscles remember what they're supposed to do. And so it took me probably about a month to get back to what I call fighting singing, you know, like my fighting body. But not just vocally, physically as well. I was working out more, and we train just like professional athletes. And it was a very emotional time because the uncertainty. Will I be able to sing again? I'm a certain age where, you know, I'm 51. What if we don't sing for another 3 years? Oh, I shouldn't say that. I'm 41. But I will say, my first concert back 3 weeks ago in La Coruña was like singing my very first opera. It was so joyous, exciting, a little nervous. And I haven't had nerves for a long time. But it felt like the very first time I walked out on stage again. So I'm ready for Sunday, and I hope you all are too. És okay. És una molt bona pregunta. Parlaré des del meu punt de vista. Jo, quan va esclatar la crisi de la Covid-19, em trobava en un moment de la meva vida i de la meva carrera en què estava totalment esgotada. De fet, havia tingut una conversa amb el meu mànager en què fins i tot havíem arribat a parlar de la possibilitat que em prengués un any sabàtic, perquè la temporada anterior havia tingut 3 papers nous seguits. I realment recordo això, recordo estar totalment esgotada, fins i tot haver arribat al punt de plantejar-me, de dir-li al meu marit amb llàgrimes als ulls, no sé si puc fer aquest següent paper, estic esgotada, gairebé estic morint. Llavors, és veritat que és una feina la que tenim nosaltres, que a nivell vocal, físic i emocional és molt exigent, exigeix molt de nosaltres, no només per les veus, sinó també per el fet de viatjar constantment, d'anar d'un aeroport a un altre, de passar d'un fus horari a un altre, però més emocional personalment també ens exigeix molt. En Piotr i jo, parlo d'en Piotr perquè sé que és així, quan cantem realment ens hi entreguem en cos i ànima, oferim tot el nostre cor i la nostra ànima i tot això que donem després requereix d'un cert temps per recuperar-ho. Per mi és veritat que aquest temps que he tingut de descans ha estat gairebé una benedicció, no només a nivell vocal, sinó que mai a la vida el meu marit i jo havíem passat tant de temps junts a casa nostra. Hem fet un hort i tot, vull dir, hem pogut ser persones normals, entre cometes, i ha estat un temps de reflexió, perquè realment recordo haver-me plantejat que no sabia si podia seguir cantant de la manera en què ho havia estat fent. I a poc vaig anar tornant a cantar. Al final, els cantants d'òpera són com atletes professionals i els nostres músculs tenen memòria muscular i saben el que han de fer. Més o menys em va costar un mes tornar al que jo denomino el cant de batalla, allò al nivell físic i vocal d'esportista d'elit. També físicament em vaig posar a fer més esport, perquè ja dic que som com atletes, i també ha estat aquest temps de parada, un temps molt emotiu per la incertesa que suposava. Clar, jo pensava, jo tinc 51 anys, cosa que potser no hauria de dir, potser hauria d'haver dit 41, però vaja, i em plantejo què passa amb la meva carrera. I a més, doncs això, el meu concert, el primer concert després d'aquesta parada, ara fa 3 setmanes a La Corunya, és veritat que ho vaig percebre, ho vaig sentir com si fos la meva primera òpera. Realment va ser un moment ple de joia, molt emocionant, però també vaig sentir nervis i feia molt de temps que no sentia nervis. Com realment la primera vegada que havia pujat dalt d'un escenari. Però estic llesta per diumenge i desitjosa que arribi. Everything what Sandra says is right. It will be not so short, don't worry. In my case, it was a little bit different situation because when the world stops in the middle of March, in my case, I was in New York, and in the 4 days before the opening night of the Werther production, and then I was 3 months in front of my Radames debut, first time should be in Peralada in Spain, and I was practicing. I just studied the role, and I was still singing and practicing 3-4 weeks after the world stops. And then was the moment what Sandra told.
I just switched the engine off. I was also at home in Poland when I was normally 4 days in a year for weeks. And I didn't give up. I was practicing every couple of days because I was really hoping for Perlada, for some festivals. I got a lot of activities in front of me. But when I got the news, okay, now it's really the curtain down, I just enjoy life, you know. I start to make some cakes. We cook every day. No, it was really normal life, what we didn't have the last 20 years. Because you have to think, our life in normal situation is 5 or 3 or 4 weeks rehearsals every day. 10 staff performances. Between performances are 2, maybe 3 days. But you have to recover a little, you have to practice another roles, you have no private life. And suddenly, there's a moment you have at least 5 weeks nothing. You just do what you want. You can sleep until 12 if you want, you can read books, you can drink some... what do you mean? Gazata or no gazata? Well, hey, whatever. We can drink anything. You just enjoy normal life. But in my case, it was really a short moment, because after 4 weeks doing nothing, quarantine in Poland, I got some calls for Austria. It was one production there, one festival there. And actually, I didn't switch off completely, but it makes really this balance between relax and singing is necessary to bring the quality as high as possible. You know, when singers are tired, they don't give 100%. And we are now really good prepared. Tot el que ha dit la Sondra ho comparteixo. El meu cas va ser una mica diferent, perquè quan el món es va aturar el mes de març, jo estava a Nova York, em faltaven 4 dies per la nit d'obertura del Werther, de la producció, i a més faltaven 3 mesos pel Radamés, que a més havia d'estar aquí a Peralada, a Espanya. I, per tant, durant un temps, durant 3-4 setmanes, jo vaig seguir practicant i cantant després que el món s'hagués aturat. És veritat que, aleshores, 3-4 setmanes després, sí que vaig apagar el motor i vaig estar de cop a Polònia durant setmanes, cosa que abans potser només hi era 4 dies l'any. I sí que vaig seguir practicant cada 2 dies, una mica amb l'esperança que sortís doncs, Peralada o altres festivals, però de cop i volta, en un moment donat, sí que em va arribar la notícia que això, que tot parava, i per tant em vaig dedicar a gaudir de la vida, em vaig dedicar a fer pastissos, a cuinar a diari, una mica a gaudir de la vida normal, cosa que no he tingut en els últims 20 anys. I la nostra vida, heu de tenir en compte que normalment és això, doncs 4-5 setmanes d'assaig, després 2-3 dies d'actuacions, una mica de recuperació i després tornar-te a posar amb el següent paper. No tenim vida privada normalment i de cop i volta tenir 5 setmanes totalment buides en què podies dormir fins les 12, podies llegir, podies beure aigua amb gas, una mica, doncs disfrutar. I en el meu cas sí que va ser una mica més curt perquè vaig estar aquestes 4 setmanes a Polònia una mica en quarantena i de cop em van començar a arribar trucades d'Àustria per alguna producció, algun festival. Per tant, en el meu cas no va ser una apagada total. Però sí que crec que aquest equilibri entre un relax i el cantar és una cosa molt necessària perquè si els cantants estan cansats no donen el 100% i ara mateix estem totalment en forma per diumenge. Molt bé. Hauríem d'anar acabant. No sé si hi ha alguna pregunta més. Mentre ho aneu pensant, per si hi ha espai per una més, sí que us puc explicar que tenim al voltant de les parets una petita exposició, una mostra de Paco Amate, que és el fotògraf que ha realitzat les fotografies que ens acompanyen de cadascun dels títols. I trobareu 2 que no es veuran a la temporada, que és Eugène Onieguin i Diàleg de Carmelit, que ja vam anunciar que no podíem fer enguany, i totes elles tenien aquest component d'aquest toc de llum vermella, una mica perquè es veiés que hi havia una mica família. Tots són els cantants mateixos que van venir a Barcelona per poder treballar en diferents sessions aquesta col·laboració amb el Paco, i estem molt contents i l'hem volgut mostrar per aquesta inauguració de temporada també. Aquesta última pregunta arriba... No, ho tenim clar. Yeah, of course. I see the picture from Javier sitting in the car
I did this production in Munich. I really can say it's fantastic. It's worked, and you can be really happy to have it in the Liceo here. The car in Munich was much bigger, but it's fine. But this doesn't work. Doesn't work. May I say a joke? It's not the car of the production, but we took one which was similar. It's very important because after the big duet, that's a big duet end of the first act, and Edgardo should drive away from the stage, and the car doesn't move in the first production, in the first performance in Munich. And the, a technician guy has to climb over the window and unlock something. And it was on the public. The public was so amused. It was one of the most funny moments on the stage for me. La fotografia que veiem d'en Javier al cotxe és una producció que jo conec molt bé, de Múnich, i us he de dir, bueno, s'ha comentat que no és el cotxe de la producció exactament, però és un duet molt important, amb molt de pres, al final del primer acte, en què l'Edgardo surt de l'escenari, allò, cames, ajudeu-me, però a Múnich el cotxe no es va moure, no va sortir. I un tècnic va haver d'enfilar-se, ficar-se dins el cotxe, desencallar alguna cosa perquè el cotxe es mogués, i el públic es veu que s'ho va passar molt bé, va ser un moment molt divertit. Molt bé, gràcies a tots. Thank you so much for coming. I us esperem el diumenge. Gràcies.